nosaltres des de Compromís, i jo personalment pense que un Consell Econòmic Social o Consell Social, com proposem nosaltres, és necessari en Alcoi. M'agradaria recordar quan la Cambra de Comerç va fer la iniciativa de fer un pla estratègic i es van fer una sèrie de reunions en persones de la ciutat fent propostes, no sé quants anys farà, però... Sí, i és més antic. I si jo encara era massa jovenet. Però en l'últim que es va fer farà 3-4 anys, crec recordar, es van prendre una sèrie de propostes, o la gent que va participar en aquelles dinàmiques va assumir una sèrie de propostes, però després no hi havia ningú primera, que assumir aquelles propostes, perquè jo crec que el govern municipal d'aquest moment no les va assumir de veritat, i després no hi havia ningú organisme que controlara, vull dir, algú que supervisara aquestes propostes. Jo crec que van eixir coses... Es va perdre un poc en... Sí, es va quedar en papers. I en papers que jo crec que la ciutat d'Alcoi i nosaltres, o sigui, pareix que vinga jo a vender mi llibre, no?, que dia aquell, però nosaltres ja vam fer un pla de ciutat en el seu moment perquè pensàvem que era necessari, que clar, en el que ha passat del temps allò ja hauria que actualitzar-ho, però jo crec que Alcoi, per la situació orogràfica que està, per la situació històrica que té de vindre d'una indústria que ara té una difícil expansió en la ciutat. Jo crec que hem de repensar què volem d'Alcoi per al futur. Però tenim des de pensar, David. Pues jo crec que hi ha que pensar i actuar a la volta. Això, hi ha que pensar i actuar a la volta. Per això la proposta nostra de Consell anava un poquet més enllà del que proposava el govern, perquè volien que fos molt representatiu. O sigui, volem que el Consell de la ciutat siga molt representatiu a l'estil de ciutats com Vitòria, com Girona, que són ciutats punteres, reconegudes per organismes internacionals. On este Consell ja funciona de manera activa des de fa molt de temps. I el que volem és que tota la societat s'implique, perquè jo crec que Alcoi és de tots, no només de la gent de l'Ajuntament, per molt que la gent que el vota fa que el representes, però jo crec que després el dia a dia és de tot i ha de ser molt participatiu. I per què dius que creus que ha de ser molt participatiu? És que tal i conforme està plantejant-se excluís algú? No sé si excluís, però no incluís. Es considera un consell sectorial i nosaltres pensem que més que un sectorial hi ha que fer un general. La legislació permet les dues coses. Els consells sectorials, tu en les ciutats pots fer el que vulguis d'allò que vulguis. Però la legislació valenciana específica dels ajuntaments permet, com ha dit Anabel, que els consells socials, reconeix la figura de consell social en molta representació que a nivell estatal és per les grans ciutats, però reconeix que les ciutats del País Valencià poden fer aquests consells quan vulguin. I pensem que és una oportunitat d'or perquè aquest consell en Alcoi estiga. David també ha parlat de si en Compromís estan d'acord o no estan d'acord. Estem d'acord, però estem d'acord d'una manera més oberta. Ell dia a través de la Mancomunitat, per exemple, o de fer-ho comarcal, i David començava dient que és que volia que no fos exclusiu, sinó que participara tot el món. Jo m'ha quedat un poc les ganes de saber a qui excluïm o qui és el món que hauria de participar i què falta. La pregunta jo crec que és la misma. Sí, és la mateixa, però vaig a dir-ho en positiu, perquè pareix que la gent és polític, sempre esteu dient que no a tot. Dir-ho en positiu. Nosaltres no hem inventat la pólvora, vull dir que hem seguit models d'altres ciutats on sabem que funciona, i estem parlant d'incloure associacions de veïns, estem parlant d'incloure agents que tinguin que veure en el medi ambient. A Alcoi tenim la Carrasca i pensem que devia d'estar. Estem parlant de que n'hi ha molts consells, i sobretot els que més bé funcionen, que tenen ciutadans, o sigui, ciutadans triats aleatòriament entre el cens electoral. N'hi ha llocs que en tenen fins a 6 ciutadans triats així. Vull dir, estem parlant d'això, d'ampliar un poquet a totes aquelles entitats que es manegen en Alcoi i que jo crec que sí que tenen coses que dir. Perquè qui formaria part del Consell Econòmic i Social?
Pues en la proposta que fa el govern estan entitats empresarials i sindicals fonamentalment. N'hi hauria un representant de cada un. Exacte, sí. Ahir també tenim una xicoteta discrepància entre com es trien aquests representants o com hauria de triar-se, però bueno, això és una cosa un poc més de formes. Estarem d'acord en alguna alguna volta, David? Pues en la idea principal. Vale. En la idea principal. Jo crec que en la idea principal sí que estem d'acord i que en això, i crec que en això estem tots d'acord, perquè pensem que al COI li fa falta un saxonet, vull dir, nosaltres sempre ho hem dit que li fa falta un saxonet, i jo crec que l'Ajuntament, l'alcalde en aquest cas, és el que ha de liderar aquest saxó, però el saxó no l'ha de fer ell, vull dir, el saxó l'han de fer entre tots, no? Vull dir que jo crec que la corporació i tots els partits i tots els que hem sigut elegits per les urnes, el que hem de col·laborar és en que el COI isca, però les idees no tenim el per què tindre-les exclusivament nosaltres, ni la raó absoluta tampoc, ni molt menys. Entonces jo crec que si no s'implica tota la ciutat és bastant impossible que això es dugui avant. De fet, si mirem ciutats, que és el que dic jo, Girona i Vitoria estan premiats, crec que és per la UNESCO, per la UNESCO no la d'Alcoi, sinó per la UNESCO de la ONU. La UNESCO de la ONU. Estan premiats com a ciutats de major qualitat de vida d'Europa. Vull dir que jo crec que en aquestes ciutats hem de trobar exemples i models de com hem de remoure l'Alcoi, perquè jo crec que no podem estar vivint del passat i hem de viure sobretot del futur. Però David, a tu no el fa l'efecte de que hem arribat a un punt en què s'han quedat en quadro, que diem així en Alcoi, com a per a reflotar? Què hauríem de reflotar? No sé com haurà quedat el de Mirofred, ara m'ho contareu també, perquè quan jo me'n vaig anar i vaig tornar, però bueno, això sí que em pareix també una bona iniciativa de tornar a o no? És bona, vale. I dic, com si en un jardí, que jo ja no sé. Home, molt bona notícia. En funcionament una empresa implicarà llocs de treball i això és bo. Clar, però Anabel, comptant en això, indústria, jo crec que ja... És que... Jo no parlo mai de reprendre, que dius tu, jo parlo sempre de reinventar, perquè jo crec que hi ha que veure què volem d'Alcoi. Nosaltres, per exemple, alguna proposta hem fet en el tema, la indústria cultural, per exemple, i tu això ho coneixes molt bé, en Alcoi té una força important. Per exemple, en el Consell que nosaltres proposem sí que està la representació de la cultura com a aquest punt de vista. Indústria no, perquè no trau fum per les ximeneres, però vol dir sí per els caps, no? Vull dir que... I jo crec que potser treballant en determinats sectors Alcoi podria eixir, perquè Alcoi no és Elx, no pot créixer en població, no pot, perquè tenim unes certes limitacions, tenim dos parcs naturals, vull dir, jo crec que sí que podem reinventar-se un poquet. Però David, jo crec que podem confundir a la gent que no conega el tema del Consell Econòmic i Social, perquè és el que estem dient, que el Consell Econòmic i Social és sectorial, mentre que el Consell Social seria un Consell de ciutat, seria un Consell de consells. Ho dic per especificar un poc, perquè consells sectorials ja existeixen. Existeix un Consell Sectorial de l'Esport, existeix un Consell Sectorial de Serveis Socials, existeix un Consell Sectorial de Medi Ambient, ja existeixen aquests consells sectorials, mentre que un Consell Sectorial d'Economia no existeix a dia d'avui. Aquest és el Consell Econòmic i Social. Un altre tema seria fer un Consell que aparcara tots els temes de ciutat i que arreplegara representants dels diferents consells o una visió de ciutat completa. En les ciutats, en les grans ciutats o en les ciutats capitals de província que tenen Consell Social no existeix el sectorial d'Economia, perquè sobra, vull dir, perquè el gran és el que absorbeix. Sí que existeix el de Medi Ambient, el de Benestar Social, perquè són molt específics, però no sol existir el d'Economia, que jo no crec que siguin excloents un o de l'altre, però el que pensem nosaltres és que ara el que fa falta és el gran. David, com sempre, un plaer tindre't així. Moltes gràcies per convidar-me. I perquè m'agrada molt la manera que tens d'explicar les vostres opinions. No sé com dir-ho. M'agrada molt. Doncs t'ho agraïs. Sí, perquè ho fas molt proper, perquè jo penso que avui en dia el que necessitem la gent de peu és això, que ens ho expliquen bé, en tranquil·litat, i mira, passa esto i esto, i ja està. Que gràcies. Alguns amics diuen que sóc un pesat. Què va? Que m'ho diguen a mi, que jo el conec de fa temps, que carai. Lo que pasa es que a voltes quan estanquem en algo, pero bueno, eso forma parte del día a día.